En marxa el casalet de Vandellòs, aquest servei de canguratge que es du a terme de dilluns a dimecres al casal de joves de Vandellòs es va inaugurar aquest dilluns 5 de febrer amb un berenar per a totes les famílies que hi van assistir. El casalet ofereix servei als nens i nenes de 6 a 12 anys. L'alcaldessa Assumpció Castellví, acompanyada per la regidora d'Igualtat, Esmeralda Saladier, i la resta de regidors i regidores del govern municipal van assistir a la inauguració d'aquest servei. El motiu és molt senzill i molt il·lusionant, perquè a més és una demanda que han fet els pares i les mares del nostre municipi. Ara s'ha començat aquí a Vandellòs, però aviat s'obrirà a Hospitalet, i la veritat és que apostem molt, és a dir, afavorir la conciliació entre les famílies és bàsic, no? I poder-les ajudar, i per tant doncs, aquest servei està a les seues mans. És que la societat canvia i hem de canviar amb la societat. A més, és un recurs que ens dona el Departament d'Igualtat i Feminisme, perquè donen aquesta subvenció, nosaltres ens hi hem acollit i la veritat, i l'apliquem perquè poder conciliar, com hem dit, doncs és bàsic amb les famílies. L'horari del casalet serà de 5 a 7 de la tarda i els infants podran gaudir dins de l'estança de diversos espais de joc. Hem preparat aquí, juntament amb la meva companya, diferents punts. Llavors, un d'ells és el racó simbòlic, on els nens pues, tenen la cuineta, el supermercat, i allí poden desenvolupar la seva creativitat. També disposarem d'un lloc on hi haurà dibuixos, on ells podran pintar, dibuixar, i també un racó de la lectura, on ells també els podrem ajudar a llegir i així també aportar una mica a la cultura. Bàsicament és compaginar coses, no? És a dir, compaginar coses amb el teu fill, però també que les puguis compaginar tu sol, no? I podria ser que doncs, per anar un moment al gimnàs o anar a comprar quan no pots, o per estar amb ells i estar amb altres famílies i altres nens per poder jugar aquí, perquè ara, clar, l'hivern sobretot, que no poden sortir al carrer, estar en una casa, doncs no ho fan, estar en una casa sols, amb una família i tindre els seus fills dels altres entre pares o familiars, no? Llavors, doncs, d'aquesta manera, aquí poden compartir espai i no tenen que dir, ara quedem a casa d'aquest, ara quedem a casa de l'altre. És molt més pràctic i molt millor per tots. Les inscripcions es poden fer al mateix casalet o de manera online i el preu del servei és d'1 euro per sessió amb diverses modalitats de pagament.